Roblox. Bona nit a tothom. Els presento la meva dona. Saluda el públic, Nina. Saben una cosa? Des que estic amb ella, sóc com un adolescent. Només em masturbo. Gai, el problema és que cada vegada que expliques un acudit, sento impulsos suïcides. Oh, vaja, me n'aniré a casa. Crec que allà hi tinc una soga i una bossa de plàstic. No, no te'n vagis, t'estimo. Fem l'amor, Nina, aquí i ara. Ara no, que tinc mal de cap, Gai. Sempre la mateixa excusa. Doncs m'és igual perquè... en tinc una altra. Ta-chan! Però qui és aquesta? La Svetlana, la meva amant. Oh, Déu meu! Svetlana, vull estimar-te apassionadament, carinyo. Sisplau, dissimula una mica, que ja la meva dona hi es posa gelosa. Mira, mira, es veu que algú es penedeix de no haver tractat el seu marit com es mereixia, oi? No, no és això, Gai. És que fa molta pena quan fas el ridícul. Com quan vas fer aquell striptease i et vas quedar encorbata de llacet i punys de camisa. Molt bé, doncs saps què? Que la Svetlana i jo ens casarem. Ei, perdona, no tan de pressa. Però... em pensava que tu i jo... Això és una altra tarifa, carinyo. Vaja, sembla que no hi ha manera de fer l'amor aquesta nit, oi? Perdona, Gai, a mi m'encanta fer l'amor. Ah, sí? Sí, és una llàstima que no siguis mai a casa per veure-ho. Vaja, què hi dius, reina? Et ve de gust fotre un polvet amistós?